Sabeu que la gran diferència entre un home i una dona és quan arribem a una festa, eh? I l'home veu que tots els altres homes van vestits igual que ell. Què diu l'home? Bien, no m'he equivocat. En canvi, quan una dona arriba a una festa i veu una, només una dona que va igual, ai, quina vergonya, porta'm a casa, sisplau, anem a criar. Doncs això, si compres a Zara et passarà menys. Com és que en el sistema educatiu encara no hi ha iPhones? Com és que encara estem utilitzant els llibres? Els llibres han sigut un gran invent des del 1450, quan el Gutenberg s'inventa la impremta, ha sigut la millor manera de transmetre coneixements, de transmetre cultura, de transmetre informació. Però estem al segle XXI i hi ha altres maneres. Per què no les utilitzem? Per què insistim en fer servir llibres? El sistema educatiu avui dia està basat en una gran mentida. La filosofia del sistema educatiu està basada en una cosa que és falsa. El pilar fonamental del sistema educatiu és que el professor sap més que els estudiants. I ara pregunteu-se, en qualsevol aula de Catalunya, què passa quan es trenca l'ordinador? Qui és la persona menys qualificada de tota l'aula per solucionar el problema? I+D no és innovació. Innovació és tenir idees i implementar-les. Això els polítics... Tu, quan els expliques, diuen, ah, vale, vale. Però és que, a més de la I+D, hi posen una I a darrere, que normalment és minúscula i entre parèntesi. Investigació, desenvolupament i innovació. I+D, més I. Falta la O, la T i la A per...